Avui anem cap a Sant Cugat i tornem a parlar d'art perquè la Galeria Josep Canals fa 50 anys precisament, la Galeria Canals, i en parlem amb en Josep Canals. Molt bon dia, Josep, com estàs? Bon dia, i mira, estic aquí en aquesta casa del 1940 que avui és un centre d'art també, i us estic ensenyant una mica també tota la, la part de col·lecció, la part d'obres que hi han exposades, diguéssim, a la part menjador, a la part del pillo, a la part que permet veure una casa de l'any 40, doncs, amb obres d'art de diferents autors. És una galeria atípica i que, com dèiem, celebra 50 anys. Vull que parlem de dues coses. Primer d'aquest aniversari, d'aquests 50 anys també, però també de l'any Picasso, perquè potser molta gent no ho sap, però vosaltres esteu a Sant Cugat i Picasso també té relació amb Sant Cugat. Des de Ràdio Comerç aquest any també parlarem amb eixos comercials i amb tot el que s'està fent respecte a l'any Picasso. Però primer una mica explica'ns qui sou, i n'hem parlat algun cop, però recordem la Galeria Canals i aquest 50è aniversari. Bé, la Galeria Canals, com esteu veient, és una galeria que en aquests moments està situada en una casa de poble, tocant al monestir. Aquí estem veient una part de la col·lecció, però al mateix temps ara veiem també aquests artistes que hem anat posant. Per exemple, jo ara us mostro una obra del Cuixart o una obra del Romà Vallès. Bé, aquí tenim tota una col·lecció de diferents artistes i diferents creadors que al llarg dels anys han anat passant per aquest espai. L'espai és molt singular, l'espai és un espai que té el seu encant. Aquí a vegades també fem conferències, petits recitals de poesia, de música, perquè una galeria d'art és quelcom més. Aquest és l'espai artístic. Aquest és l'espai que en aquests moments tenim exposada una mostra de signatures. Signatures d'artistes que han fet, per exemple, aquí tenim un Grau Garriga, sí. Però hi ha d'altres aspectes, com pot ser, que també és important de destacar, perquè jo l'aprecio, el vaig apreciar molt, i si hi ha gent que ha estat molt lligada amb nosaltres, per exemple, és el Paco Candel. El Paco Candel, vull dir, va fer un escrit, és un escriptor naturalment reconegut i amb molta força, sobretot als anys 60-70, per allò dels altres catalans, i aquí ens va fer aquest dibuix i aquests petits detalls. Però, bueno, perquè el públic, inclús en aquest cas, ja que ho fem també amb imatge, doncs pugui veure una mica, veiem aquí, doncs, el Cesc, una obra del Cesc, o veiem obres d'altres autors. Per exemple, un dels clàssics és el Muntanyola. Molt bé. Tot això, mira, aquesta te l'han dedicada a la galeria. Suposo que la relació amb els artistes durant 50 anys es va nodrint, no, dia a dia. Sí, mireu, aquest que estem ara, estareu aquí, d'aquest lloc que estem, és l'espai expositiu i és l'espai on mostrem les exposicions contínuament. És el que és el passadís de la casa, però clar, és una casa dels anys 40 i al ser una casa dels anys 40 els passadissos són amples i permet tindre petit format i poder exposar obres com aquestes que estem veient en aquests moments. El lloc que ja veieu és molt atractiu, ens agrada, vull dir, la gent diu hi troba vibració, i llavors el que hem fet amb aquesta exposició que tenim actualment és tota aquesta gent que al llarg dels anys hem anat coneixent, com us passa a vosaltres, que coneixeu gent del món de la política, de l'art, de la cultura, doncs els hi hem fet dedicar al llibre d'or de la galeria el que hagin desitjat. I aquí hi ha alguns d'aquests creadors, alguns ja no estan entre nosaltres per l'edat que tenen, però són gent que ha passat per aquest espai. Llavors, una de les coses que com a galeristes, que ja som grans, estem satisfets, és el fet bàsic de que hem agafat la gent punyent de primera meitat del segle XX i la gent també punyent, però ja molt jove, que tenim avui dia.
Són 50 anys, que és una trajectòria que es diu ràpid, però no és fàcil. I ara, precisament, esteu emmarcats per celebrar aquest 50è aniversari també amb tot el tema any Picasso, perquè hi ha un tapís. Explica'ns una mica aquesta història molt desconeguda. Bé, aquesta història és molt desconeguda, però és una història que val la pena que es conegui i dintre d'aquest que es conegui és que l'any Picasso va fer una obra tèxtil a Sant Cugat. En aquest cas, el propietari de la manufactura Aimat va demanar Picasso si volia fer un cartó per a la manufactura. El Picasso li va dir que seria un gravat i, mireu, el tinc a l'ordenador. Ok, molt bé. Veu bé? Aquest és el tapís que es va fer a Sant Cugat l'any 65. I existeix com a tapís o només existeix com a... Existeix, doncs, el tapís, no només el disseny. Existeix com tapís i està, en aquest cas, al Museu Picasso. La realitat és que aquest tapís està al Museu Picasso, segons les averiguacions que hem fet, inclús amb el propi centre de conservació del museu, està en el magatzem, però està totalment indocumentat. Se sap que va entrar l'any 65 i no se sap exactament qui el va entregar, qui el va donar, etc. Llavors, tot això ha fet que des de fa un parell d'anys fes una investigació de que, per què Picasso participa a l'Escola Catalana de Tapís i, a part d'això, el per què es fa aquest tapís. Llavors, resulta que és perquè la Sala Gaspar, que és qui portava en aquest cas el Picasso, doncs eren molt amics de Miquel Samaran, que era el propietari de la manufactura, i ell va dir que volia que els artistes més implicats a nivell d'art participessin. I van anar a França a veure el Picasso. I en els seus estudis, quan van escollir un linòleo, que està en el Museu Picasso també guardat, i sobre aquest linòleo el van portar a Sant Cugat perquè es fes un treball dintre del tèxtil. Perquè en aquests moments a Sant Cugat s'estava renovant el món del tèxtil. El tèxtil agafava volum, ja no era la imitació d'una pintura com poden ser les pintures de Goya o qualsevol altre aspecte, sinó era la creació amb tota la força del tèxtil modern. És l'únic tapís que s'ha creat a partir d'una obra de Picasso autoritzat, doncs? No, en Espanya sí. Ell havia fet ja alguns tapissos amb cartó, perquè a França és on va al segle XX, a primera part de segle, es va fer la primera gran renovació del tèxtil europeu. Aleshores, allà és on primer es va fer aquesta renovació, que el que a Sant Cugat es va fer va ser enviar gent d'aquí a aprendre la tècnica d'allà, però aquí anem a donar-li un estil tan nou que se'n va dir Escola Catalana de Tapís, que són aquests tapissos que tenen relleu, que tenen forma, que té un canvi conceptual important. Per acabar, suposo que la il·lusió seria que aquest tapís el museu us el cedís per alguna exposició temporal a Sant Cugat, no? Bé, jo et passo una primícia. Jo he parlat amb Terrassa. Terrassa és el lloc on era l'empresari. L'empresari era de l'alta burgesia del país dels anys 50-70. Aleshores, allà té una tradició tèxtil importantíssima. Totes les llanes que es van fer en aquest tapís venen d'allà. Per tant, l'important en aquest cas crec que seria bo de fer alguna cosa a Terrassa. Però per què no? També alguna a Sant Cugat on es va fer el tapís. De moment a Sant Cugat no m'han dit res, però amb el Museu Picasso estem plenament lligats amb ell perquè farem alguna cosa sonada d'aquí al mes de març perquè aquest tapís el documentem. I el fet que una obra d'art no documentada del Picasso es documenti, doncs té la seva importància. I a més, per Catalunya, té una importància perquè sabeu què és que el Picasso fes un tapís, a part de moltíssimes altres obres, i que Picasso en els anys del franquisme es anés implicant en aquest país. Aleshores, bé, això s'ha de donar a conèixer, que és el que ara fem.
Doncs us felicitem per aquesta empenta, perquè després de 50 anys seguir al peu del canó, seguir oferint art, seguir explicant art i seguir descobrint coses com aquest tapís en un any tan important com és l'any Picasso, us honora. Gràcies, Josep Canals, Galeria Canals, Sant Cugat, aquí ens veiem. Jo, gràcies a vosaltres, que sempre esteu atents, i gràcies a aquestes difusions que seguim tenint il·lusió, i això que som grans, per al món de l'art. Moltes gràcies. Fins la propera, bon dia.